sabem que en aquests anys de crisi han estat anys difícils, on molta gent no ha tingut accés a crèdit, no ha tingut accés a finançament, i doncs el que nosaltres estem fent aquí doncs és fer una empenta, no? Ajudar a capitalitzar projectes, a que es puguin finançar projectes, que puguin arrencar per després poder consolidar-se de manera viable. Barcelona és una ciutat que està vinculada al món i a l'activitat econòmica global, però que ha de donar molta importància al desenvolupament econòmic local, perquè aquest desenvolupament econòmic local té un efecte multiplicador molt important. Avui estem parlant d'una iniciativa que permetrà finançar uns 150 nous projectes, o iniciatives, activitats econòmiques o empreses, que segurament ajudaran a crear, no, com a mínim 500 llocs de treball, d'una manera relativament immediata, per l'efecte multiplicador que té. No? Considerem que el recurs públic que posem a disposició via subvencions ha de fer possible que l'aportació econòmica des de les subvencions sigui prou substantiva com per possibilitar i facilitar el desenvolupament dels projectes que se'ns presentin. En aquest sentit, hem fet una convocatòria el dia 7 de juny perquè diferents empreses i entitats que tinguin interès en presentar-se les subvencions es puguin conèixer, puguin posar en valor les possibilitats, les potencialitats de la intercooperació en relació a la presentació de projectes per aquestes subvencions. Sabeu que estem desenvolupant plans de desenvolupament de districte, ho estem fent els districtes prioritaris, però a més volem reforçar, i no només per aquests districtes, sinó per tots aquells barris de la ciutat, en el que impulsem l'economia a petita escala, volem millorar la situació socioeconòmica dels districtes, generar ocupació, generar aquesta riquesa que els barris necessiten i també, i molt important, reconèixer l'aportació que fan en aquests moments les entitats, les associacions, les empreses, tot el món de l'emprenedoria col·lectiva en els propis barris. És a dir, que volem impulsar noves iniciatives i volem també reforçar les que ja hi són. I com que és la primera vegada, hem volgut començar amb potència i ho fem aportant 1.300.000 euros justament per finançar tots aquests tipus de projectes que millorin la situació socioeconòmica als barris.